Muntanyes de Deixalles. Un conte de contes en valencià. Vos presentem el príncep Paco. El príncep Paco acaba de complir 6 anys i viu a un castell amb 3 torres molt altes. La seva habitació és la més gran de tot el castell. Paco està mirant tots els regals que li han fet per al seu aniversari. Hi ha moltíssims, és el que té ser un príncep. No sap amb què començar a jugar ni on podria guardar la resta. Decideix demanar-li ajuda al seu majordom. Majordom, on puc guardar totes aquestes joguines? M'he quedat sense espai. Us recomanaria que llançàrem algunes de les velles joguines per fer espai, príncep Paco. Ah, sí, perfecte, llançau tot. Això faré, príncep Paco. Ara mateix aniré a l'abocador. Et puc acompanyar? Clar que sí, príncep Paco. Prepararé el cotxe. Paco i el majordom agafen el cotxe per eixir del castell. De camí, Paco pregunta: Què és l'abocador, majordom? Veieu aquelles muntanyes enormes al fons del camí? Allò és l'abocador, príncep Paco. I tot allò són joguines velles? I altres deixalles, sí. Per entretenir-se, intenten jugar a alguna cosa, però el veig que veus s'acaba de seguida, perquè no hi ha molt a veure, només pols i mosquits. Per fi, arriben a l'abocador. Paco se sent com una diminuta mosqueta entre aquelles muntanyes enormes de deixalles. El majordom li explica que abans l'abocador era molt més menut i estava més lluny. I què hi havia si abans? Era molt bonic. Hi havia arbres, papallones, esquirols i pardalets que no paraven de cantar. I on estan ara tots els animalets dels que parles? No n'hem vist cap de camí? Doncs no ho sé. Fa molt que no se'ls veu, príncep Paco. Podem anar a buscar-los? Com vulgueu, príncep Paco. Pel camí veuen 4 abocadors més, 2 gasolineres abandonades i una torre d'alta tensió, però cap rastre d'arbres o dels animals dels que el majordom parlava. Després de moltes hores de cotxe, al príncep se li estan tancant els ulls, però de sobte, el majordom frena en sec i crida: Un colom! Perdó, príncep Paco. Si mireu a la dreta, podreu veure un colom. El príncep s'ha despertat de cop. Està molt emocionat. Baixa del cotxe i camina poquet a poquet cap al colom, per no espantar-lo. El colom sembla cansat i de mal humor. Hola, colom. Què fas per ací? Ui, no estaré molt per ací. Me'n vaig ja. La meua família fa temps que va fugir. Jo pensava que la cosa s'arreglaria, però res. Ací ja no queda res per a mi. I on vas? Al nord, a l'illa de la Resistència. No la coneixes? Doncs no. Mira, jo no t'he dit res, que sempre em posen embolics, però pareixes de fiar. Al nord hi ha una illa que encara té arbres, rius i animals. Molts pocs humans dels teus han pogut entrar, però alguns sí que n'hi ha, i és l'únic lloc on poden viure els animals. I jo puc anar? Jo crec que pots intentar-ho, però a l'illa no es pot portar equipatge, eh? No podria portar les meves joguines? Ui, no, home, que a veure si et canses d'elles i comences a llançar-les i comprar-ne de noves i llançar-les i comprar-ne de noves i acabem amb l'illa convertida en un abocador com la resta del planeta. El príncep ho entén perfectament. Això és el que porta fent els seus 6 anys de vida. Ha tingut moltes joguines, ha jugat a moltes coses, però el que no ha fet mai és escoltar cantar un pardalet o pujar-se en un arbre. Li demana l'adreça al colom i torna al cotxe. El majordom li pregunta com ha anat i el príncep li dona un paperet amb l'adreça com a resposta. Anem a aquesta illa, per favor. És on estan els arbres i els pardalets. Conec la illa, príncep Paco, però allà no podreu tindre les vostres joguines noves. Ho sé, però crec que no necessita tanta cosa. Anem ja mateix, per favor. Com vulgueu, príncep Paco. Després de 2 dies de viatge, arriben a un pont que connecta l'illa de la Resistència amb la resta del planeta. Quan travessen el pont, quasi cauen de cul al veure lo meravellosa que és l'illa. Des d'on estan, poden veure més de 50 espècies d'arbres diferents. I no es poden comptar els pardalets de colors que volen d'arbre en arbre. El príncep veu un esquirol i tot. El majordom estava despistat i se l'ha perdut. Per suposar, decideixen quedar-se. Les 2 primeres setmanes allà són molt feliços. Paco es fa amic dels xiquets i xiquetes de l'illa, fan excursions i descobreixen insectes i animals que Paco no havia vist mai. No hi ha moltes joguines, però les intercanvien. Si es trenquen, les arreglen.
i si no es poden arreglar, les reciclen per a fabricar altres coses. És molt més divertit jugar amb xiquets que amb moltes joguines. Un dia, mentre miren la posta de sol, el majordom veu que el príncep Paco sembla trist. Així que li pregunta què li passa. Doncs m'encanta l'illa de la Resistència, majordom, però és molt menuda. I en canvi el planeta, que és enorme, està ple de pols i deixalles. M'agradaria que fora al revés. Tu creus que podríem fer que el planeta s'assemblara més a l'illa? Jo crec que sí. Només hauríeu d'aconseguir l'ajuda de més xiquets i xiquetes. I tu m'ajudaries, majordom? Clar que sí, príncep Paco. Doncs no tenim temps a perdre. En marxa! Es despedeixen dels xiquets i dels animals i els prometen que algun dia l'illa serà tan gran com el planeta sencer. Quan arriben al castell, el primer que fan és començar a reciclar. També planten molts arbres al jardí. Amb això, comencen a aparèixer els primers paradalets. És un pas molt xicotet, però a poc van fent que el planeta s'assemble més a l'illa de la Resistència. Ara, només necessitem trobar més xiquets i xiquetes que vulguin unir-se a ells per a aconseguir-ho. Vols ajudar-los? Doncs comença a fer com ells i així sabran on trobar-te.